I això és l'església de Santa Maria, no, la catedral de Santa Maria del Mar? Sí, no? Santa Maria La Basílica del Mar. Born you feel alive. Abaixadors, en el Born. El Born és el barri, cuidao que cauràs, Octavi. Pitar de ties bones. I ja anem baix. Octavi ha agarrat un bon moment. Ja. Sos otro mundo, otro mundo. Anem a Diagonal 614. Estan els estudis de Catalunya Ràdio. Barcelona. Catalunya Ràdio. Avui anem a preguntar-li als catalans per què parlen en la U tot el rato. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. He vist vídeos teus i sé què fas. Bueno, més o Si no, no menys. t'hauríem portat aquí, diguéssim. Passa que en directe igual és més... Sí, home. És impactant. I era un dia especial també, teníem una xaranga. Per què ho vols fer ahir? Això no ho fem tots els dies, això va ser ahir una proposta que em van fer des de l'Espai País Valencià. Uns nois que van vindre, són gent del País Valencià perquè viuen així. Diguéssim. Nosaltres hem preparat, la Mariví, la nostra tècnica de so, la nostra operadora de so, t'he preparat un xiulet, que és una mena de censura, cosa polida, netedat, que sí, Mariví? Aquest és el xiulet. Això és el xiulet. Llavors, Quina mariconada de xiulet. quan digui mariconada, posa-li. Estem especialitzats en teatre d'humor i el que passa és que ara molta gent també reconeix la companyia per els monòlegs que jo faig, vull dir, però en la companyia tenim altres històries, no? Però, bueno, jo, humorista, tampoc me considero humorista, jo el que faig són espectacles, faig espectacles i dins d'aquests espectacles són d'humor, evidentment, i és barbaritat valenciana a saco. És curiós perquè estàs parlant valencià i t'entenem perfectament en aquests moments, eh? És curiós. Ets molt llest, els de Catalunya Ràdio. És curiós, parlant en la llengua dels aborígens de les muntanyes d'Alacant, ens entenem. Tu ets un aborigen de la muntanya d'Alacant. És curiós que les terres del nord també ens puguem entendre. Bé, tu alguna vegada sí que t'has definit alguna entrevista com un juglar. Tot el dia al bar, no? No. Escolta, hem buscat també informació teva a internet, una mica per saber qui més és o qui és més, millor explicat, per Xavier Castillo. Jo soy un chico del YouTube. No, tranquil. La Maria Badrés ho ha trobat, és el perfil digital. Saps quan va començar el tanga? Sí. En una paròdia que feia de Joan Pau II, que per a demostrar la seva forma física feia el pino, i ensenyava el tanga. M'havia agradat molt, això, Sort que no me'n recordava. Això, Rocco Varela... Al revés. Sí. Per sort. Què? Que per sort no el dus a l'inrevés. No. Bé, en fi, Sí, no, ara que has dit que aquests van veure, com has dit tu, l'espectacle i la sala Montaner, efectivament, el Pipo i el Pep van fer una avançadilla de l'equip... Però si no es veu, allò. Sí que es veu. Es fa així, això és un clàssic, això és un desenvolupador, això és teatre... Ara se l'està movent, que els oients no ho estan veient, s'estan enganxant al desembossador, que esperem que no hagi estat utilitzat recentment aquí. Home, està bastant marrano, eh? Està bastant més coixina, això és el que gasten allà per a desenvolupar la merda de tota Catalunya Ràdio. Això ho paga jo, és el nom de l'espectacle. Sí. Hamlet, això ho paga jo. Oh, pobre! Se l'ha dit una mica més Acaba de saltar. Sí que tenia merda. Perdona, Pere. Molt bé. Deia que no, perdonat, no hi ha problema. Deia que això ho paga jo, és una sàtira sense pietat de la classe política valenciana. Sí, bueno, últimament els meus espectacles, ho expliqui també aquest espectacle, sense poder evitar-ho han anat apareixent polítics valencians i a mi em venien molt bé, la sàtira em ve molt bé perquè tot el que va apareixent de cas Gürtel, trages, corrupcions, tot això, vaig col·locant els espectacles i els polítics els col·loquen... A veure, jo la idea d'utilitzar els polítics en teatre és com si foren un guinyol, és com si foren titelles.